és Àlex i juntament al meu equip, Laura, Ari i Marcos, hem fet un treball sobre una casa del camp antigua del Camp d'Elx. Hem començat fent unes definicions de les coses més importants de la casa antigua del Camp d'Elx, que són ràdio, botitxa i armari. Per a fer les definicions hem usat el diccionari. No hi ha hagut fotos i dibuixos que il·lustren. Al nostre treball hem afegit una poesia dedicada al menjador. La poesia és un text literari que utilitza les rimes i s'escriuen versos. En el nostre treball trobaràs una imatge on es mostra tot el vocabulari treballat. El menjador té una gran taula al centre, té moles per guardar, esplats, gots, regals, etc. Està decorat per botilles de diferents formes com la d'un peix o un gall. Té un gran rellotge. Esperem que us hagi agradat molt el nostre treball i si us ha agradat molt,